Vigues i Riells té més de 3.800 punts de llum com aquests. Una xarxa d'enllumenat molt diversa que prové de les antigues urbanitzacions i que progressivament s'anirà renovant perquè sigui més eficient. Amb l'objectiu de reduir a la meitat el consum elèctric del municipi, el consistori ha posat a concurs el subministrament i el servei d'enllumenat públic del poble fem un avanç en la gestió, un pas endavant en la gestió de, de l'enllumenat pel que fa a telegestió i telecontrol. Pel nostre tipus de municipi, doncs, aquesta setmana mateix, que ha fet doncs, moltes tormentes, des de que ens assalta un diferencial fins que uns veïns ho diu, que estigui obert l'Ajuntament, que hi puguem enviar l'operari, doncs, som lents de maniobra. Encara estem en aquells temps de resposta moltes vegades que si al cap de setmana entrem mig són dos, tres dies. Això es pot automatitzar. En un municipi dispers com Vigues i Riells és important que es pugui fer la telegestió i el telecontrol control de l'enllumenat. És a dir, que des d'un sol punt remot, a partir d'un ordinador, es puguin controlar tots els llums del carrer. Jo crec que serà un pas substancial, serà el que notarà el ciutadà, que l'enllumenat doncs, estarà menys hores apagat i les incidències es resoldran més aviat. Fins ara l'enllumenat el gestionava de manera directa l'Ajuntament i a partir d'aquest concurs ho farà una empresa de serveis energètics. Les empreses que hi vulguin optar es poden presentar fins al dia 19. La iniciativa suposa 1.600.000 euros d'inversió i un contracte de 15 anys. Les bases del concurs s'han treballat al llarg dels últims dos anys i mig, a partir d'una auditoria energètica que ha fet la Diputació.